L'experiment EHCB és un dels 4 experiments principals de l'accelerador que hi ha al CERN, el Centre Europeu de Recerca Nuclear, que hi ha a Ginebra, Suïssa. L'EHCB és una col·laboració d'un nombre molt gran d'instituts, d'universitats, que s'han posat d'acord per construir un gran detector que sigui capaç d'investigar els productes, allò que passa quan les partícules de l'accelerador xoquen. És com una mena d'instal·lació industrial de 20 metres per 20 metres per 20 metres. Aquests tamanys es necessiten perquè les partícules que surten van tan de pressa que si vols saber per on han passat, necessites poder posar detectors a grans distàncies. Això, a més, està a 100 metres sota terra, en una caverna, amb un túnel d'accelerador de 27 quilòmetres de perímetre. Això és un gran projecte d'enginyeria. Naturalment, l'objectiu és el coneixement de la natura, l'objectiu final és la física, però per anar allà on no has anat mai, necessites desenvolupar unes eines que segurament no existeixen. Per anar a la Lluna es van haver de desenvolupar moltes coses. Per poder explorar el món de les partícules elementals, amb aquestes distàncies tan petites, n'hem de desenvolupar de noves. Dintre d'aquest marc d'enginyeria és on nosaltres col·laborem. Aquests experiments són grans màquines en les quals la nostra aportació en temes d'electrònica, de tecnologies de la informació en general, d'informàtica, d'anàlisi de dades, doncs representen uns reptes que són molt interessants des del punt de vista d'una escola d'enginyeria. El primer, el del calorímetre, que és la part del detector que mesura l'energia de les partícules que surten, en la qual, diguéssim, tenim responsabilitats en dissenyar una part de l'electrònica. Una part de l'electrònica està funcionant allà, doncs l'hem dissenyat nosaltres. Després, preparar l'electrònica per la millora del detector que està prevista d'aquí 4 anys. Les pàgines web van néixer al CERN. Surten de la necessitat de comunicar la informació que tenen els grups de física de partícules, que estan disseminats arreu del món i que necessiten poder intercanviar informació molt concreta. Un altre dels camps és la medicina. És bastant natural pensar que tots els temes de lluita contra el càncer a través de radioteràpia són fills de la física de partícules, perquè és allà on entenem com es produeixen aquestes radiacions, com les podem controlar i com les podem fer servir per atacar d'una manera molt precisa unes certes parts que serien les cèl·lules canceroses. Però, per una altra banda, totes les tècniques d'imatge mèdica, o sigui, el poder veure a dins, poder veure què passa a dintre d'un cos, també són filles de la física de partícules. Tenim una col·laboració molt estreta amb la Universitat de Barcelona, amb els físics d'allà i ells també tenen enginyers electrònics, alguns sortits de la nostra escola, i després també col·laborem amb la resta dels grups espanyols, de la Universitat de València, de la Universitat de Santiago de Compostela. A veure, per la pròpia natura d'aquest tipus de projectes, això es tracta de col·laboracions internacionals. Dintre de què és l'EHCB, hi ha una quarantena llarga d'instituts només. I a nivell de persones hi haurien de l'ordre dels 700 físics i segurament, comptant enginyers, som de l'ordre del miler. La nostra participació a l'EHCB va començar l'any 2000. Vam començar construint el detector, fent l'electrònica d'aquesta part del calorímetre en la qual nosaltres vam estar involucrats. Després hem tingut les diferents fases de recollida de dades, del seu anàlisi, i ara el que estem fent és preparant una millora que s'ha de produir sobre l'any 2019-2020. Nosaltres, amb l'electrònica, amb la informàtica, amb tot el que intentem entendre d'aquest gran projecte d'enginyeria, confiem poder després traslladar-ho cap a les empreses del nostre entorn sota forma de transferència.